No hem d'oblidar, però, que Mallorca, Menorca i Eivissa encara continuen en la fase 1, una fase que manté restriccions, però també permet relacions socials i comercials limitades. Per cert, que aquest migdia hem conegut una novetat que el president Pedro Sánchez ha comunicat als presidents autonòmics. I és que l'exempció d'horaris per passejar per franja d'edat, que fins ara havien gaudit els municipis de menys de 5.000 habitants, s'amplia fins a municipis fins als 10.000 habitants. Una mesura que afecta municipis de les illes com Sant Joan de Labritja a Eivissa, Es Mercadal i Sant Lluís a Menorca i Artà, Binissalem i Muro a Mallorca.